Centenars d'infants esperaven amb nervis i molta il·lusió per donar la benvinguda a Ses Majestats. Com cada any, Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat a bord del Pailabot Santa Eulàlia per visitar les cases de tots els nens i nenes de la ciutat en la nit més màgica de l'any. Estem una mica nerviosos perquè venen els Reis i espero que em donin coses xules, eh? Estic nerviós perquè avui arriben els Reis. L'alcalde ha lliurat als Reis el pa i la sal com a símbol d'acolliment i hospitalitat i la clau de la ciutat que obre les portes de totes les cases. Ja la tenim aquí! Amb aquesta clau obrirem els vostres cors i us farem arribar allò que ens heu demanat. A més dels regals que porteu en els nois, us volem demanar oportunitats. Us volem demanar confiança en el futur. Crear il·lusió als nens, als nenes, a totes les persones, especialment a les que ho porten, passen malament. Els més petits han pogut saludar els Reis d'Orient, entregar-los les cartes i fins i tot els xumets. Ses Majestats els han recordat què cal fer aquesta nit. Anar a dormir aviat, deixar la carta i deixar-me una xutxa per mi. Els nens de Barcelona són una meravella. Barcelona ja és maca, però els nens són una meravella. Si els poguéssim abraçar a tots, són tan macos, amb tanta il·lusió. Els Reis d'Orient han omplert de màgia els carrers de Barcelona i tan bon punt s'ha fet fosc han començat la seva feina per portar els regals als nens i nenes de la ciutat.